2 són 4, 4 i 2 són 6. Escola arreglada i frustrada. No parles ni jugues si no tens permís. La creu, la sotana i la vara. Conjuguem presents imperfectes. Bon dia, soc la Maria García Talavera de Taradell i per començar bé el dia m'agradaria compartir amb tots vosaltres la cançó La Mestra, del grup Zoo. I dit això, passo el testimoni a l'Eva Florido, perquè us desitgi un bon dilluns. Bon dia a tothom i bon cap de setmana. Perdona tu pueblo, Señor. Mare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales. Contrabandista de vers clandestins, o escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, quin gust sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és l'ama, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I en eixe context arriba una mestra rebel, decidida, valenta. La infància en disputa es conquesta, el dictador mor es comenta. Tenebres s'emporta el difunt, canviem els costums, mort a l'obediència. Trenquem el rosari, cremem els apunts, davant el futur la innocència. Arriba l'expedient disciplinari, volem que memoricen l'oració i l'abecedari. Horaris estrictes i un pati ben delimitat, centre penitenciari de cristians. El Nou Matí. Agustí Danés i Isaac Moreno. Minut i mig que passen de les 8, bon dia, ens posem en dansa al Nou Matí des d'ara fins les 9 amb l'actualitat de la comarca d'Osona, amb la previsió meteorològica amb en Pep Acosta, amb les històries de cine amb en Jaume Espuny, com cada divendres, i avui a partir d'un 8:45 la conversa en companyia d'aquí Agustí Danés, bon dia. Doncs avui en companyia de l'Antoni Moles, advocat, d'en Víctor Palomar, director de l'edició d'Osona, el Ripollès i el Lluçanès del 9-9, i també de la Mayra Costa, treballadora social. I parlarem d'emprenedoria a partir de 8:45 a l'entrevista. Doncs avui ens acompanyarà la Meritxell Carbonell, responsable de l'àrea d'emprenedoria de Creacció. Amb ella parlarem dels canvis que hi ha hagut en aquesta àrea en els últims mesos i aprofundirem en els serveis que ofereixen des d'aquesta àrea d'emprenedoria de Creacció, i acabarem el programa, com sempre, amb el Paleta, amb en Joan Vilaregut. Joan Vilaregut. Paleta, avui el trucarem i ens explicarà segur que té alguna novetat. En Joan sempre ens sorprèn amb alguna efemèride, normalment, del dia d'avui. Encara ressona la secció de la trucada d'ahir amb la Fèlia Odroio i els Terrians, eh? Sí, va ser molt bona. Doncs engeguem la maquinària del Nou Matí des d'ara i fins a les 9 a la sintonia del 9 FM, al 9 TV, també ens podeu veure a través del 99.cat i de YouTube. El Nou Matí. Actualitat. Manlleu revisarà, arran de l'incendi de la setmana passada, altres blocs de pisos amb deficiències. Andreu Jiménez. Una setmana després de l'incendi on van morir 5 adolescents, Manlleu continua de dol, però també ha començat a preveure accions. L'Ajuntament va destacar des del primer moment el suport per part de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, i malgrat que s'ha de concretar com totes dues institucions confirmen al 9-9 la voluntat de sumar i implicar-se en millores socials i estructurals als blocs de la ciutat en situació més precària. El missatge vindria a ser que, si bé el passat no admet tornar enrere, a més que l'incendi s'atribueix a un accident, no a l'estat de l'edifici, pot obrar de punt d'inflexió per revisar tant aquest del carrer Montseny com d'altres que preocupen a Manlleu. A l'espera d'anar-ho concretant, perquè el principal repte és el finançament, el pla passa per intervenir primer el número 66 del carrer Montseny, l'edifici on va haver l'incendi, i ja s'ha explicat als veïns que revisaran les instal·lacions dels subministraments bàsics i que es posarà ordre a la llum, el gas i l'aigua de cada pis. En un àmbit més social, es vol reforçar el suport a associacions de veïns i comunitats de propietaris, insistint que hi ha determinades despeses que s'han d'assumir conjuntament o que tenir l'electricitat punxada posa en risc a tothom que viu en un bloc de pisos. Un cop començat el procés, la voluntat seria extrapolar la mateixa manera de fer el número 68 del carrer Montseny i altres edificis que preocupen, com els blocs de Can Mateu. Canviant de qüestió, l'Ajuntament de Vic inicia la instal·lació progressiva dels nous contenidors de recollida selectiva.
metàl·lics i de càrrega bilateral, ignífugs i amb més capacitat. Així són els nous contenidors de recollida selectiva que l'Ajuntament de Vic està començant a instal·lar a diversos punts de la ciutat. En total es renovaran 1.149 contenidors, repartits en 265 àrees. L'objectiu és millorar el reciclatge, així com optimitzar el servei de recollida de residus i integrar millor els contenidors a l'espai públic. Ho explica l'alcalde de Vic, Albert Castells. Estem substituint més de 1.000 contenidors, més de 260 àrees de contenidors. Els nous contenidors incorporen diverses millores respecte als actuals. Els ser més resistents permeten una recollida més eficient i àgil. A més, el fet de que siguin ignífugs fa que incrementi la seguretat a la via pública, reduint el risc d'incendi. Amb l'arribada de la nova flota de contenidors, també s'aprofitarà per fer alguns canvis en la ubicació de les àrees, un fet que pot comportar afectacions temporals de trànsit o sorolls mentre es duen a terme aquests treballs. I a Torelló els contenidors de rebuig ja es poden obrir cada dia. Més tard del previst s'han començat a aplicar les modificacions a l'ordenança que també regula el nombre d'obertures permeses abans que es penalitzi en la taxa. Pel que fa a l'ordenança, els veïns poden optar a una bonificació de fins a 15 euros dels 224 totals si en fa menys de 104 obertures de rebuig, entre 11 i 210 del contenidor orgànica i entre 11 i 110 de multiproducte. Aquest any també s'aplicaran bonificacions d'entre el 10 i el 20% segons la renda de persones que habitin soles, a pensionistes en funció dels ingressos o a famílies monoparentals. 4 camions implicats en 2 accidents simultanis a la C-17 i l'eix transversal. El segon es va produir a les retencions que va originar el primer. 2 camions van xocar aquest dijous al matí a la C-17 en sentit sud a l'altura de Gurb. L'accident va passar al quilòmetre 63,2 i els serveis d'emergències van rebre l'avís a les 11:27, amb poques conseqüències per als conductors. Les causes de la topada, que es va produir just on s'estrenyen els carrils per unes obres, encara no estan clares. En un primer moment, el xoc va obligar a tallar els 3 carrils de circulació, cosa que va provocar 3 quilòmetres de retencions, tot i que més tard es va obrir un dels carrils. De retruc, també va afectar l'eix transversal en sentit Lleida, amb 4 quilòmetres de cua a Gurb. Justament en aquest tram de retencions, l'eix va haver-hi una estona més tard un segon accident amb 2 camions més, del qual els 2 conductors en van sortir il·lesos i que va obligar també a tallar la via. Entra en funcionament l'aparcament de la Torre d'en Franc, al sud de la ciutat de Vic. Disposa de 90 places per a cotxes, 11 per a motos i una trentena de bicicletes. També hi ha 4 places per a vehicles de persones amb mobilitat reduïda i 4 punts de càrrega per a vehicles elèctrics. Albert Castells, alcalde de Vic. A 1,5 quilòmetres de la plaça Major, això són uns 15-20 minuts a peu, i això respon a aquest projecte, a aquesta voluntat de l'Ajuntament d'anar transformant tot el nostre entorn urbà amb bosses d'aparcament gratuïtes, aparcaments que serveixen alhora, com deia, de parc i d'anar conformant aquesta anella verda en el nostre nucli urbà. L'actuació ha comptat amb una inversió de 540.000 euros. D'aquests 345.000 provenen d'una subvenció del Ministeri de Mobilitat, en el marc de l'estratègia municipal per reduir el trànsit cap al centre de la ciutat. L'aparcament té connexió amb les línies L1 i L2 del bus urbà i té prop la parada de l'E12. Ho detalla el regidor de Mobilitat, Guillem Mambribas. Per la banda est disposa d'accessibilitat i connexió amb la parada de la Mare de Déu de l'Orde de la línia 1 del bus urbà, i per la part oest també té accessibilitat i connectivitat amb la parada de la Sínia. El de la Torre d'en Franc és el segon aparcament gratuït dels 8 que preveu el POU. Més qüestions. Aquest matí a les 9 s'obren les meses de les eleccions agràries que se celebren avui a Catalunya. Es podrà votar fins a les 7 de la tarda. Un total de 21.374 electors estan cridats a votar el divendres a les eleccions agràries a tot Catalunya. A Osona el cens és de 921 vots, 661 persones físiques i 250 de jurídiques, i el Lluçanès de 136, de les quals 98 són físiques i 38 jurídiques. S'hi presenten 5 candidatures: Unió de Pagesos, JARC, Assaja, UPA i Assemblea Pagesa. Qui no ha fet candidatura és el moviment Revolta Pagesa, que fa una crida a votar nul. Perquè una organització aconsegueixi representació, els òrgans col·legiats de l'administració necessitarà arribar al 15% dels vots. A les últimes eleccions van obtenir representació Unió de Pagesos i JARC. A Osona s'han habilitat 24 meses als ajuntaments, on hi ha un mínim de 15 electors al cens, i la resta s'han agrupat en municipis veïns. A Vic, l'urna és a la seu del Departament d'Agricultura al recinte Firal del Sucre. I la Fundació Antiga Caixa Manlleu canvia d'imatge i de marca. Ara s'anomena Naura Fundació Caixa Manlleu. També ha donat a conèixer el nou pla estratègic que pretén focalitzar la seva acció en l'envelliment actiu i la soledat no desitjada.
l'envelliment actiu amb propòsit i comunitari i la soledat no desitjada. És l'àmbit en què pretén focalitzar-se a partir d'ara la Fundació Naura, Fundació Caixa Manlleu, que aquest dimarts va donar a conèixer la nova imatge i el canvi de nom de l'ENS que substitueix de la Fundació Antiga Caixa de Manlleu. Ho expliquen la directora de la Fundació, Helena Picó, i el seu president, Pere Prat. Naura surt del nom de natura, no? Perquè la nostra naturalesa com a fundació és cuidar i fer créixer els projectes, cultivar-los, i d'aquí simbòlicament hem tret aquesta T de natura, no? I ens queda el nom de Naura, que és com més autèntic i més nostre. Per fer aquest salt endavant, primer de tot, voldria recordar i agrair a totes les persones que ens han precedit. Tot plegat forma part del nou pla estratègic fins l'any 2029. Apunten que després d'un treball de diagnosi intern han decidit centrar-se en un tipus d'accions, en aquest cas relacionades amb la gent gran. Gràcies, Andreu. Passen 10 minuts i mig de les 8 del matí. Acaba aquí aquest repàs informatiu, però donem pas a Pep Acosta, l'home del temps. Casa Terradellos us ofereix el temps. Continuem en anticicló. Quin temps farà el cap de setmana? Ens ho respon Pep Acosta. Hola, com estàs? Aquí som divendres. Hi ha una mica de canvis meteorològics. S'ha acabat aquest avançament de la primavera, s'ha acabat aquesta tranquil·litat meteorològica que dura aquesta setmana, perquè a partir d'aquesta nit ja comencen a entrar fronts atlàntics. I per què? Doncs perquè l'anticicló ha pujat de latitud, se'n va cap a molt al nord d'Europa i permet l'entrada de fronts atlàntics i les peces meteorològiques es comencen a moure. Avui ja no farà tanta calor. Serà un dia més fresc. Aquest matí hem baixat una mica les temperatures i el que és més important, comença a fer més fred a alta muntanya que no pas a les valls. I per això quan passa això és que les peces s'estan movent i l'escenari comença a canviar. I l'anticicló es comença a retirar i obre el pas a aire fred i a pertorbacions. Les temperatures, com deia, han baixat d'alta muntanya i a partir d'aquest vespre ja hi haurà més núvols, sobretot a la zona del Pirineu. Demà serà un dia més variable, amb hores de sol encara, però ja amb alguna precipitació cap a la zona del Pirineu, sobretot. Precipitacions febles, jo crec que totes per sota dels 5 litres. El front que ens passa és de quarta o cinquena categoria, molt descafeinat. Però bueno, ja canvia la dinàmica que tenim els últims dies. Les temperatures demà també baixaran una mica, màximes de 14, 15, 16 graus. I diumenge aquest front haurà marxat, però ha entrat més aire fred i farà més fresca. Temperatures màximes al voltant dels 14-15 graus, glaçades a alta muntanya i també glaçades cap al transversal i al Montseny. I diumenge serà un dia més estable, amb més estones de sol, però amb alguna petita precipitació de cara a la tarda degut a l'aire fred. Moltes gràcies, bon cap de setmana, adeu. Casa Terradellos us ha ofert aquest espai. El Nou matí, històries de cine, Jaume Espuny. A principis del segle XXI, el cine no estava en el seu millor moment. I per solucionar-ho, de cop i volta van aparèixer 3 sagues que van vendre milions d'entrades als cines de tot el món. El Senyor dels Anells, Harry Potter, que van començar el 2001, totes dues, i Pirates del Mar Carib. De la primera, El Senyor dels Anells, 3 pel·lícules. De la segona, Harry Potter, 8. I em sembla que n'estan rodant una altra, no ho sé segur. I de la tercera, Pirates del Mar Carib, que va començar el 2003, 5. A mi em van enganxar una mica gran i no em vaig pas ser un gran entusiasta de cap de les 3 sagues. De fet, el 2001, quan la van estrenar, vaig anar a Barcelona a veure la primera del Senyor dels Anells, la Germandat dels Anells, i em vaig avorrir força. Però bé, més endavant a casa van comprar els DVD de pràcticament totes i els nens s'ho passaven de meravella.
Tant les del Senyor dels Anells com les de Harry Potter estan basades en sengles novel·les d'èxit. La primera, de J.R.R. Tolkien, la segona, de diverses novel·les amb el mateix personatge de l'escriptora J.K. Rowling. Recordo que quan sortia cada llibre de la saga de Harry Potter, a les llibreries hi havia unes cues llarguíssimes de nens i nenes per comprar-los. També comprar llibres. Les de Harry Potter i les de Pirates del Mar Carib van anar canviant de director, mentre que les 3 del Senyor dels Anells va ser sempre el mateix, Peter Jackson. I les 3 sagues tenen una nacionalitat diferent. Les de Harry Potter són angleses, les del Senyor dels Anells australianes i les dels Pirates nord-americanes. Jo, després de pensar-m'ho una estona, les que més m'agraden són les de Harry Potter, entre altres coses perquè en papers secundaris hi surten els típics actors anglesos que ho fan molt bé, com Maggie Smith, Alan Rickman o John Hurt. I els 3 nanos protagonistes del Harry Potter també ho fan molt bé. Les 3 sagues van anar, com era d'esperar, als Oscars, però amb sort diferent. Les primeres de Harry Potter tenien sempre alguna nominació, però sobretot en aspectes tècnics, com la direcció artística, la fotografia o els efectes especials. I també per la banda sonora un parell de vegades, que per això l'autor era John Williams. Les de Pirates del Mar Carib també van tenir nominacions, fins i tot el millor actor, Johnny Depp. La segona, El cofre de l'home mort, va guanyar el de millors efectes visuals. Però això no és res comparat amb els del Senyor dels Anells. Les 3 de la saga van ser nominades a millor pel·lícula. La primera, La Comunitat de l'Anell, en va guanyar 4. La segona, Les dues torres, 2. I la tercera, El retorn del rei, ni més ni menys que 11 Oscars. I juntament amb Ben-Hur, l'any 1959, i Titanic, el 1997, ostenta el rècord d'haver guanyat més Oscars. El Nou Matí, històries de cine. Jaume Espuny. You in style someday. Em reconec que sóc un usuari de l'Anella Verda, m'agrada anar a caminar a l'Anella Verda i no he arribat a abraçar-me als arbres. El Nou Matí. El Nou Matí. La conversa. 2 minuts que passen d'un 8:45. Continuem en directe al Nou Matí a Punt de Conversa, Agustí. Sí, Punt de Conversa sentíem ara l'Antoni Moles en aquest tall antic que deia que no ha arribat a abraçar-se als arbres. Bon dia, Toni. Això ho hauré de portar tota la meva vida. Una creu. Bon dia. També a la Mayra Costa. Bon dia, Mayra. Bon dia. I en Víctor Palomar. També bon dia, Víctor. Molt bon dia. Amb ells 3 conversarem de l'actualitat, que ja sabem que l'actualitat és molt diversa, depèn de qui se la miri. Per tant, us passem la pilota i dieu-nos cadascun de vosaltres quina és per vosaltres la notícia del dia o d'aquests dies. Passen coses cada setmana, Per tant, tampoc és un exercici molt difícil aquest, i podem parlar-ne. Home, jo si començo, la notícia per mi és els 200 anys de l'Escorial, no? Que crec que és una congregació religiosa que ara bàsicament suposo que el gruix és el tema educatiu, i fa molts anys, jo a més jo soc antic alumne, fins als 7 anys, que llavors, com que no volíem barrejar nens i nenes, ens feien emigrar cap a altres escoles només de nens, i en el meu cas em vaig anar a Sant Miquel, no com tots els meus companys, però crec que porta una trajectòria de molts anys, i una escola molt arrelada sobretot a Vic i a tot el territori, i demà celebren el 200 aniversari de la Fundació, i crec que és un motiu per alegrar-nos com a escola, com a projecte que funciona, com a gent que surt preparada, tot i que ara veig que aquí a la portada també hi ha això d'en contra del treball de recerca de batxillerat, que suposo que hi haurà per tots els gustos, no? Però jo crec que ens hem d'alegrar d'una entitat que faci 200 anys, vol dir que hi ha passat molta gent, molts professors, moltes professores, molts docents, molts alumnes, i d'aquí han sortit gent de tot tipus i que ha tirat el país endavant, no? Professionalment, administrativament, el que sigui, però jo crec que ens hem d'alegrar. Una institució més que té a la mateixa comarca d'altres escoles, no? Les Carmelites Badrunes, a Manlleu, també hi ha el cas de l'Escola del Carme, a Tona, hi ha diverses escoles. Sí, hi ha diverses, sí. De fet... I que tenen prou trajectòria, perquè el Badruna Manlleu també no fa massa, en van fer 150. Sí. La Mayra, no sé si ho dirà, però en havia set alumne.
Sí, ens trobàvem pels passadissos, amb una diferència. Era mixta, a la vostra època. Sí, nosaltres, la Mayra era el segon curs, jo vaig ser el primer de la mixta, que eren molt pocs nens, perquè a Manlleu passava això, que les nenes anaven a les monges i els nens a la Salle, no? I nosaltres vam ser els primers de la mixta i érem poquets, vam obrir camí. La Mayra ja venia darrere, ho tenia més fàcil. Sí, ja hi havia una mica més de nois. Vol dir que és més jove. Un any. Sí. Més coses. Més coses. Jo sempre, ja sabeu que m'agrada destacar les coses que es fan des de baix i trobo bona notícia precisament a Manlleu que es rescati una mica i es torni a fer el Carnestoltes, no? Que fa molts anys a Manlleu ja s'havia celebrat, fins i tot hi havia una dansa pròpia, la dansa de la Post, i es havia de fer la setmana passada, però malauradament, no, per el dol que hi va haver a Manlleu s'ha posposat, però trobo una bona notícia que la gent s'organitzi per crear aquestes noves festes o recuperar-les en què ens trobem tots. I no creus que sigui... Perquè hi ha aquesta tradició, no és res artificial, de voler encaixar una cosa perquè toca, a més, fora de calendari, perquè les dates, ja que estem per les qüestions evidents, en un primer moment perquè no coincidís amb el de Torelló, en un segon moment per la desgràcia que hi va haver a Manlleu, és a dir, estem ja en Quaresma, tots aquests elements no invaliden res, creus? Per mi no, Carnestoltes de fet és una qüestió històrico-religiosa que crec que deu ser a tot arreu, a tots els Carnestoltes que veuen del mateix origen, i en qualsevol cas si hi ha ganes de fer-ho i hi ha energia per mobilitzar-ho i la gent està molt contenta que es faci, no? Sents doncs jo hi aniré i això, doncs em sembla bé. Llavors, evidentment, a nivell comarcal s'organitza per distribuir-se els caps de setmana no només per Manlleu, sinó que al contrari, sempre s'ha fet així, no? Torelló es tira molt perquè té molta més trajectòria, però els altres Rodes, Centelles al final s'organitzen per no coincidir, etc. No? Passa amb altres qüestions de caire més folclòric, poder com pot ser el gremi de Tonis, que també funciona així, de Taradell, Santa Eugènia, Manlleu, s'organitzen per no coincidir amb la mateixa setmana. En qualsevol cas són moments que fa que els pobles surtin i la gent es trobi, no? I trenquis la rutina, per tant... Hi va haver un intent, jo recordo en l'època del primer tripartit a Manlleu, entre el 95 i el 99, hi va haver un intent que també es va fer un dissabte a la tarda, un carnaval, però no va tenir continuïtat en aquell moment, va ser puntual, i també hi havia el que comentes, aquesta arrel ja es recordava de dir, no és una qüestió artificial, sinó que aquí hi havia hagut aquesta tradició amb el tema de la dansa de la Post, precisament. Sí, exacte. Clar, llavors veurem, al final són intents i veurem a la mesura que aconsegueixen, no?, que la gent s'hi senti identificada, se senti implicada, serà més possible. Per mi, sempre que comencen no des de la institució de l'Ajuntament, sinó des de la iniciativa pròpia de les persones, d'un grup que s'organitza, crec que tenen més facilitat de tirar endavant. Però bueno, veurem. Si no ho comencem no ho sabrem, per tant, endavant. I un acte més, no?, per dinamitzar la vida social del poble. Jo, la notícia aquesta que deia de la seguretat, dels delictes, vam fer una roda de premsa aquesta setmana explicant que durant el 2025 els delictes a Vic disminuïen, que hi havia hagut més detencions, i era lligat amb que una experiència d'aquesta setmana, davant de casa, sempre hi ha problemes moltes vegades de convivència, que la gent té aquesta sensació d'inseguretat, i vaig poder fer la prova també una mica per veure la motivació dels agents de la Guàrdia Urbana de Vic a través d'aquesta aplicació que hi ha del telèfon mòbil. Jo vaig ser testimoni d'una transacció i el consum d'estupefaents al portal de davant de casa meva en un moment en què entràvem a casa i que li vam haver de dir a aquella persona que s'apartés, i vaig fer una queixa a la Guàrdia Urbana a través de l'aplicació dient això, que havíem sigut testimonis d'això, que ja feia dies que hi havia aquest rum-rum entre els veïns, i el mateix dia em van trucar des de la Guàrdia Urbana, des de la unitat aquesta canina que persegueix el tràfic de drogues, i van actuar de forma molt, molt ràpida. També la mateixa setmana també hi havia entre els veïns molestos perquè la propietària d'un bar del costat de casa tira engrunes de pa davant del nostre portal perquè així els coloms no van a la taula dels seus clients i els té concentrats davant de casa nostra. No? Són problemes de convivència que
amb els agents cívics, doncs bé, van posar un cartell i li van anar a dir a aquesta persona. Ho dic tot plegat perquè a vegades sí que és veritat que tots ens hem d'implicar una mica, no? Perquè a vegades doncs, amb això mateix, si amb aquesta persona doncs, que tira el pa doncs, se li diu, o si també hi ha agents cívics, es parlen les coses i s'intenten solucionar, molts problemes que a vegades doncs, creixen i que s'acaben convertint en una muntanya. Crec que si els serveis públics funcionen i si tothom hi posa una part de la seva part de convivència, moltes d'aquestes coses se solucionen, perquè a vegades es fan muntanyes, a vegades es donen voltes a moltes coses, també quan hi ha persones grans, i després és quan problemes de convivència que s'hi pot anar actuant es fan grans, i després és quan hi ha doncs, això, partits també que aprofiten malestars i tot plegat, no? I bé, ha coincidit aquesta setmana doncs, que es deia això, amb que jo havia tingut l'experiència aquesta i que pensava doncs, que sí que és veritat que és important per la bona convivència que hi hagi això, d'una banda una part activa com a ciutadans nostres i també uns serveis públics que funcionin. Un comentari sobre aquest tema, perquè és veritat que és una qüestió que està molt en l'agenda. El que no tinc clar si és una qüestió que està en l'agenda política perquè realment és una preocupació o perquè algú ha tingut interès en que hi sigui. Vull dir que aquests marcs mentals a vegades es diu, ara no parlo del cas concret de Vic ni de la comarca, però que passa, no?, en aquestes qüestions a l'entorn de la seguretat, que a vegades es diu que és un triomf ja abans d'arribar a les urnes dels partits que constantment fan córrer aquesta tesi i que situen això com una prioritat política quan potser n'hi hauria d'altres o la ciutadania en té d'altres, no? Home, jo crec que sí, jo crec que és un tema polític, ja fa temps que arrosseguem aquest run-run, no? La cosa és que diguis, hi ha un problema puntual, però jo crec que la incidència, la delinqüència continua sent la mateixa, tampoc és que s'hagi disparat molt a nivell de ciutat, jo parlo ara de nivell de Vic o a nivell comarca, que és quan nosaltres estem de guàrdia. El que passa que és això, com que hi ha partits polítics que en fan la punta de llança de dir no, és que aquí l'ocupació i la delinqüència, i sobretot la delinqüència que prové de persones d'altres països, no?, d'emigrants, no? Jo crec que, esclar, això ara ens venen uns mesos de molta pressió d'anar-nos aixecant tots, ara ja tots, perquè abans ho feia potser partits més de dretes, no?, Aliança Catalana, o en el cas de Vox, o el PP, que també s'hi apunta una mica, però ara Junts jo penso que també està en aquesta línia, no?, i mateix el govern que van aprovar, doncs jo crec que també hi ha un problema polític que els polítics s'expliquen, jo crec, malament, perquè si es diguessin exactament què votem, què no votem, potser no estaríem discutint tot el dia si votem l'ocupació, la no ocupació, la vulnerabilitat. Jo crec que també hem de veure realment què és una persona vulnerable realment, perquè esclar, aquí es parla molt alegrement, no?, com es parla alegrement de la vulnerabilitat, com de que ets un feixista. Jo crec que, com deia un professor meu de dret polític, és que a Espanya no hi ha feixistes, a Espanya el que hi ha són franquistes. Ell sempre deia, no, és que Espanya el que té són franquistes, el feixisme és un tema italià. El que hi ha aquí, pròpiament, és més franquisme, no? I un professor molt, en Pere Vilanova, que era catedràtic de dret polític, ell ens explicava això. Llavors jo crec que això serà un dels arguments de tots, no?, de Plataforma per Catalunya. Esclar, tot el dia ens estan massacrant a les xarxes si entres una mica amb això, no?, ocupació, sobretot, i el tema de la delinqüència, i sobretot enfocant-ho en un determinat sector de la societat, no? I hem de recordar que, esclar, també qui compra la droga, si hi ha droga, no la compren tot el dia la gent que ve de fora, la compren amics nostres, famílies nostres, fills nostres, que poden estar en aquest món. Un dia em deia un client, si no em compressin la droga gent com tu, potser no hi hauria mercat, no? I això és el segon, és obvi, i estem així. Sí, bueno, jo crec que aquesta exageració de la percepció d'inseguretat, que per mi és una exageració, i crec que les dades també quan es posen sobre la taula ho demostren, i amb això no vull dir que no s'hagi de fer alguna cosa, però penso que hi ha al darrere una intenció molt clara de despistar, no? Ens centrem en crear una societat o fer sentir que vivim en un marc de por i d'inseguretat,
per justificar o unes certes polítiques que no resolen res, sinó que encara ho compliquen més, no? Llavors, i és perillós, i per mi és molt perillós socialment, i fa temps que passa, i evidentment la delinqüència, doncs és això, és delinqüència, i s'hi han de posar solucions, però s'hi han de posar solucions atacant les causes, no atacant la falta d'alternatives o excloent a les persones que estan en situacions més crítiques o més vulnerables, no? I, per exemple, a Manlleu tenim el GREIP, el grup de seguretat, però es va posar en marxa quan les dades de delinqüència ja baixaven, no? O sigui, no estàvem en cap situació tan excepcional, i paral·lelament es continua retallant amb serveis públics, no? Retallem pressupostàriament en educació, retallem, la Renfe veiem com està, dificultats per trobar feina, o sigui, si no anem a atacar això no tindrem una societat més segura, tindrem una societat cada vegada més desigual i més enfrontada amb ella mateixa, no? I quan surten dades així, a més, que evidentment llavors interessa, no? Dir que ha baixat la delinqüència, que ja està bé, però també preocupa molt que resulta que els delictes que sempre pugen quan s'està publicant aquestes dades són els sexuals i contra les dones, i no queden mai ressaltats, no? I aquí ningú està fent res, i ho veig també aquí, no? Han pujat de 35 a 37 els casos. La notícia es baixen a alguns delictes, però aquests sempre queden aquí camuflats, no? I aquests són el major exemple de que no es resoldrà la violència contra les dones només amb repressió als agressors, sinó és canviant el marc mental, amb educació, amb altres formes d'entendre la relació entre les persones, no? En aquest cas entre gèneres. I per mi em sembla preocupant com s'està fent servir això per uns determinats partits polítics que es corren molt cap a la dreta, evidentment, perquè l'únic que porta és a fer una societat cada vegada més desigual, quan és aquesta desigualtat la que crea precisament el problema, no? I ja no entro totalment d'acord amb el que comentava sobre el tema de les drogues, vull dir, s'està creant un estat paral·lel que funciona amb drogues en el qual s'hi està implicat des de qualsevol nivell social. Llavors això veurem com va, no? Sí, a l'editorial del diari precisament avui dèiem això, que no ens podem limitar a les estadístiques i que és un tema que s'ha d'abordar des de diferents flancs, des de també policial, però que també és social, no? Perquè darrere hi ha desigualtats, hi ha pobresa, hi ha addiccions, problemes de salut mental. Darrere de totes aquestes estadístiques fredes doncs hi ha tota aquesta problemàtica que són les causes que deies tu, Maica, i que s'haurien d'abordar des de diferents maneres. També a vegades hi ha aquestes sensacions que segurament hi ha els partits polítics que les afavoreixen, de que hi hagi la sensació d'inseguretat, doncs també hi afavoreix. Ara parlàveu d'això, amb el tema de la immigració, també els partits aquests aconsegueixen posar en el centre del debat temes doncs, que no són de problemàtiques diàries. Ara penso en el burca, als carrers n'hi ha molts pocs. Jo aquí a Vic fa molt temps ara que no en veig, algun cop n'he vist molt puntual, però per tant no és un problema de la societat, no és un problema que ens incumbeixi i que s'hi hagin dedicat tantes hores, no, en debats polítics, quan segurament doncs, si són casos puntuals són més fàcils d'abordar. Ens queda un any i mig per unes eleccions on aquest tema tornarà a sortir. De fet, em recordo que quan hi van haver les últimes eleccions municipals ja també el tema de la seguretat doncs, es anava posant al centre, i ara cada cop més doncs, això es magnifiquen els casos a través de les xarxes socials. Doncs, a vegades se'ns acusa els mitjans de comunicació, però els mitjans de comunicació ja no tenim l'exclusiva de situar el que és notícia o el que és rellevant o el que és el que a la gent li preocupa, no? Ja no tenim l'exclusiva, sinó que avui en dia doncs, aquests algoritmes que controlen unes persones molt concretes, amb unes ideologies molt concretes, poden aconseguir que això mateix, convertir un tema que és anecdòtic amb una cosa que li surt a les pantalles de qualsevol persona que va caminant pel carrer. En tot cas, el que hem de fer els mitjans de comunicació és resituar i ordenar, no? També l'actualitat per donar les prioritats que nosaltres considerem. Jo volia també comentar molt de passada i canviant de tema, em crida l'atenció aquesta, que has fet un apunt abans, aquesta notícia d'aquesta proposta dels professors de Tona en contra del treball de recerca de batxillerat, perquè en l'àmbit, és veritat, de l'educació hi ha hagut reivindicacions molt diverses, però aquesta
jo no l'havia sentida i m'ha sorprès. No sé, vosaltres, així de forma molt sintètica. M'ha sorprès perquè, entenent totes les dificultats, crec que al final el treball de recerca és un terme metodològic, és a dir, que és assajar per primera vegada ja d'una manera adulta com es fa un treball acadèmic, més enllà del contingut. Sí, crec que és més important la metodologia, cerca de fons, citar correctament, etc, que no pas al final, el contingut pot ser molt divers. Perdoneu, això de la notícia que doneu vosaltres, que diu que s'ha convertit en una eina d'exclusió d'estrès, sí que ho entenc, d'estrès, perquè, deixa de que trastoca el tarannà d'un jovent que puja estudiant d'una manera i se li diu has de fer un treball de recerca, no? I aprendre a buscar, a llegir, però, esclar, d'exclusió, jo suposo que ens haurien d'explicar els de l'Institut de Tona quina exclusió es refereixen i quin greuge es refereixen, perquè si el fa tothom no és allò que dius uns el fan i els altres no? Però l'exclusió no acabo d'entendre, que avui en dia la paraula això, vulnerabilitat, exclusió i tot això ho fem servir amb una facilitat que fa por, no sé per què és exclu... no sé, la Maica té la resposta. No sé que l'entenc, sí. Millor, ja ho agraeixo. El que intueixo, perquè haig de dir que evidentment és un tema que no l'he conegut a fons i acabo de llegir el titular ara que ens hem reunit aquí, però entenc que genera una certa exclusió, sobretot en les recursos i possibilitats que té cada alumne per portar-ho a terme. I més que res pel que he vist a través de gent propera, de fills d'amics comuns, d'amics propers quan fan el treball de recerca. Per mi, metodològicament, evidentment, és una assignatura que jo crec que té la seva importància pedagògica i que té sentit que hi sigui com a mètode, com deies, Agustí. Però també hem de tenir en compte que no tothom, no tots els alumnes parteixen de les mateixes possibilitats, no? I al final segurament es generen unes desigualtats en el sentit de, doncs hi ha famílies que podran acompanyar molt en els seus fills amb recursos, amb coneguts que et poden ajudar, assessorar-te, etc, o comprar material o així, i d'altres famílies que no tant. No? I llavors el professor ho ha de valorar des del mateix. Llavors el tema és com posem el punt de partida perquè sigui igualitari per tots, tant amb el com ho valoraràs, etc. No? Entenc que segurament va per aquí, perquè jo, almenys amb coneguts quan he vist, penses, ostres, pues, tu estàs fent com un gran treball, no? Amb un titular, una hipòtesi d'investigació que tela, no? Molt bé, si ho assoleixes molt bé, però perquè al darrere té com uns recursos per poder-hi dedicar i no tots els alumnes els tenen, no? Llavors crec que segurament s'han de canviar les directrius o orientacions de com poder portar a terme això d'una manera més igualitària, perquè al final això serà una nota, no? Jo no sé si és que el problema és que els pares fan el treball alguns i llavors aquest és el problema que diu no volem fer el treball entre els pares i la IA de recerca, però perquè esclar, a vegades és això, no? Que a vegades suposo que la meva dona és professora i a vegades els pares venen a queixar-se i dona la sensació que es queixen perquè els han suspès amb ells, no? I no l'alumne. I potser els pares diuen, tu prou, que jo el treball aquest l'acabem fent nosaltres, que això passa avui dia. No preferia tant que el facin els pares, sinó que hi aportin recursos perquè el puguin fer. Sí, però jo en treballs de recerca, jo sempre he col·laborat amb escoles que, jo sé, gent que vol fer segons què, i et venen, t'entrevisten, parles, i jo crec que llavors és un problema de l'escola de no donar-li als alumnes la possibilitat d'allò de dir, mira, què el vols fer sobre això? L'escola et donarà el suport perquè tu puguis anar a parlar amb un metge, puguis anar a parlar, perquè hi ha treballs que realment són brillants, hi ha treballs i això jo crec que els pares avui en dia s'examinen molts, fan els exàmens, o els exàmens no perquè són presencials, no? Però clar, hi ha treballs que això és impossible que un noi o una noia tingui tants coneixements, això li han fet, perquè les limitacions són les que són, no? Bueno, és que teniu fills amb edats de treballs d'aquests, suposo que... Jo entenc les dues posicions, perquè són debats que apareixen entre pares. Una banda és si és veritat, si es té en compte a vegades gent que no pot arribar al mateix nivell, si es redueix l'exigència per dalt i per tant es baixa tot en general, podria ser una opinió. I l'altra, el que deia la Maica, és veritat, tot el que es fa fora de l'aula
es perden la igualtat de condicions. En el moment en què un llibre es llegeix a casa, uns deures es fan a casa per les condicions familiars que té tothom, no? Tot el que es fa a l'aula s'estudia, tothom parteix de les mateixes condicions. El que es fa fora, si algú a casa té més llibres, si té els pares al costat, si els pares té un entorn de contactes, hi ha les diferències aquestes. Ara bé, el debat acaba sent això, de què és el que volem. I el debat sobre el treball de recerca sí que ja fa temps que es porta, perquè ja aquest any s'ha aconseguit, amb una sentència del Tribunal Superior de Justícia que havien demanat els sindicats, era que deixés de comptar un 10% de la nota. Ara ja aquest curs, em sembla que ja és aquest curs, el curs que ve, ja compta només com una assignatura més. I el següent pas, que deien aquests professors de Tona, és això, que si es va buscar la nota de selectivitat, hi ha un desavantatge dels estudiants catalans que fan aquest treball de recerca, perquè la resta de l'Estat dediquen a fer les matèries per treure la selectivitat. Jo per acabar, perquè això s'allargaria molt, però el batxillerat és voluntari, també, és que, esclar, no és l'ensenyança obligatòria, que llavors a tot alumne se li ha de donar les mateixes eines. Jo dic, el batxillerat és obligatori, vull dir que es fica batxillerat és com que diu, no, és que jo em vaig a treballar, vaig a estudiar medicina i em passo 6 anys estudiant com un cabron, amb perdó, 3 de residència o 4, i llavors al final acabo on acabo, no? És que el treball de batxillerat, al final estem creant una societat amb cotó fluix fins que tinguin 40 anys. I jo estic amb ella, no?, que deia, escolta'm, els hem donat tots les mateixes oportunitats, però el batxillerat és voluntari. Llavors, Manolete, si no quieres torear, ¿pa' qué te metes? I llavors no sé si tornarà a sortir això algun dia, però... Segur que sí. Aquest any segur que el sentirem, Clar, però és postobligatori, és voluntari, però igualment és educació pública i finançada públicament, i et dona accés a una nota de tall que després et donarà, que és una prova pública per anar a la universitat. I afortunadament hi ha nota de tall, i afortunadament la gent no pagant pots entrar al clínic. Sí, afortunadament hi van els alumnes que tenen un expedient més brillant, no? Que llavors entraríem això a discutir el que vulgueu i més, bueno, i això perdonaria per diversos dies. 4 minuts i seran 3:45. Pensem, pausa i anem per l'entrevista. El 9 FM, el nou so d'Osona. 24/7. A la Vall d'en Bas, al cor d'un entorn privilegiat, hi ha un lloc pensat perquè la gent gran se senti com a casa, el mirador del Puigsecalm. A només un pas de la Vall del Gès, som una residència i centre de dia que aposta pel que realment importa, les persones. Un equip humà proper, professional i compromès que acompanya cada resident amb calidesa, respecte i atenció personalitzada. El mirador del Puigsecalm. Proximitat, qualitat i vida tranquil·la en un entorn únic. Vine a conèixer-nos. Informa't al 872 20 25 47 o entra a la nostra pàgina web. Si t'agraden les antiguitats, vine el 8 de març al recinte Firal al Sucre de Vic. A la descarregada de Vic hi trobaràs mobiliari, objectes de decoració, peces d'art, joies, eines, llibres i moltes coses més. Descarregada d'Antiguitats de Vic, diumenge 8 de març, de 8 del matí a 2 del migdia. Sorteig d'un obsequi entre tots els visitants. T'hi esperem! Ei, això que en dieu paté de muntanya, a Cerdanya, en diem pa de fetge. I és collonut. Les coses pel seu nom. Carlit, i el trinxat de la Cerdanya ja saps com es diu, oi? El trinxat de la Cerdanya es diu Carlit. Carlit, l'autèntica cuina de muntanya. El 9 FM. El nou so d'Osona. El nou matí. Agenda. Andreu Jiménez. Aquests són els actes més destacats d'avui divendres 27 de febrer a la comarca d'Osona. A Vic, presentació del llibre Inventari d'Històries Silenciades, una conversa entre Sílvia Marimón, l'autora, Judit González i Montserrat de Roca Figuera, dirigida per Montse Allats, a la llibreria Muntanya de Llibres a 2:45 del vespre. I pugem cap a Sant Bartomeu del Grau per la xerrada de la comunitat energètica. Tens dubtes sobre la factura de la llum, vols estalviar energia i pagar menys, amb els impulsors del grup motor del Grau SCCL, Ginestar Mari i Pep Verdaguer, al casal d'avis del poble a les 7 del vespre. I acabem baixant de nou a la plana de Vic, concretament a Call d'Atenes, on continua l'11è cicle d'audiovisuals de muntanya i aventura.
Overcom, Surfejant a Nazaré, amb Xavi Vilocena i Arnau Cloquells, L'essència del compromís, Escalada i alpinisme, amb Artur Ralles, Bru Bussom i Rubén Sant Martín, a l'Auditori Teatre a 2:15 del vespre. El Nou matí. Agenda. Andreu Jiménez. Un minut i seran 3:15 del matí. Continuem, anem per l'entrevista. Avui ens acompanya la Meritxell Carbonell, que és la responsable de l'àrea d'emprenedoria de Creacció. Bon dia, benvinguda. Bon dia. Meritxell Carbonell, que aquesta setmana, al costat de la presidenta de Creacció i regidora de Promoció Econòmica de Vic, Bet Piella, donaven dades de la feina que es fa des d'aquesta àrea d'emprenedoria de Creacció, però també parlaven d'un replantejament que hi ha hagut en aquesta àrea amb la idea de facilitar a l'usuari l'accés a aquest servei amb eines digitals, però també de ser més eficients amb la resposta. Avui volem parlar d'emprenedoria i dels serveis que s'ofereixen des de Creacció, que és aquesta agència d'emprenedoria i innovació impulsada ja fa més de 10 anys, el gener del 14 va néixer i participada pels ajuntaments de Vic, Manlleu, la UVic i el Consell Comarcal d'Osona. Donàvem aquestes dades, primer de tot. En 3 anys s'han assessorat 987 emprenedors i s'han ajudat a constituir 189 empreses. Hi ha molta diferència entre els que s'assessoren i els que s'acaben constituint. N'hi ha molts que queden pel camí o no és ben bé així? Un de cada 5 projectes que venen s'acaben convertint en empresa. I molts venen per captar informació, a veure què representa emprendre i a veure si pot ser vàlid per ells. I llavors no tothom acaba fent tot el procés i uns quants sí que el fan i veuen que no és viable i ho aparquen i potser retomen més endavant, i aquest 20% de mitja és el que acaba convertint. I quan parlem d'un acompanyament, què vol dir? Quin període és tot aquest previ, diguéssim, a la constitució d'una societat? Doncs nosaltres, en un inici hi ha molta part d'informació de què vol dir, quines obligacions tens, què et representa, però llavors tenim tota una metodologia, tota una eina perquè ells puguin anar desenvolupant el seu projecte i vagin veient la viabilitat. I nosaltres estem allà com a contrast i com a anar-los guiant del camí que van fent. Una mica com el que dèiem, aquesta part de repte, també és aquesta part de repte que s'han de posar els emprenedors. Llavors, un cop que ells veuen fan tot aquest projecte i veuen la viabilitat del seu negoci, els acompanyem i els ajudem, si necessiten, a captar finançament, bé sigui a través de préstecs, bé sigui a través de subvencions. I, finalment, els acompanyem a fer la tramitació de la seva alta o d'empresa o d'autònom. I tot això quan dura, diguéssim? Clar, nosaltres ens adaptem molt al ritme dels emprenedors, però depèn, hi ha gent que té la idea molt clara, té les coses molt clares perquè ho porten potser treballant des d'abans o tenen una oportunitat que és molt clara i és un procés molt ràpid, que igual estem parlant d'un mes, 2 mesos, i potser altres se'n van a 6 mesos, un any, depèn de la maduració del projecte. D'aquestes 189 noves societats que s'han ajudat a constituir, per entendre'ns, des de Creacció en els últims 3 anys, generen 271 llocs de treball. Hi ha una altra dada que sempre es dona, que és l'índex de supervivència, que vol dir que aquelles empreses, un cop s'han constituït, al cap de 3 anys, què ha passat amb elles, si estan actives o no. I aquest índex de supervivència, en el cas de les assessorades per Creacció, estem parlant del 64%. Dèieu que està per sobre de la mitjana catalana. És una dada alta? Sí, això és una mitja d'aquests últims 10 anys. A vegades, clar, la situació econòmica et fa variar. I sempre hem estat per sobre de la mitja, encara que la mitja, aquest és un estudi que fa la Diputació amb tots els centres que fan promoció econòmica a Barcelona, i llavors aquesta mitja és referent en aquests, però sí que llavors ens comparem amb el GEM i amb altres estudis que es fan i encara o sigui, totes les encara la diferència és més alta. Per tant, entenem que aquesta mitjana és alta pel fet que
que hi ha hagut aquest treball previ, diguéssim, que comentaves abans, de fer-los veure, fer-los adonar de si el seu projecte és més o menys viable, i que realment els que acaben tirant endavant són els que realment hi ha hagut un treball interessant a darrere en aquest sentit, que ja li dona una solidesa, no? Sí, veiem que hi ha dos factors, no?, que influeixen. Un és aquest treball previ, que és molt important, però després també el seguiment, no?, el que després puguin continuar ells o a través de formacions o tornant a venir amb assessoraments, vagin recol·locant, perquè l'empresa és viva i sempre hi ha reptes que s'han d'anar assolint i està bé anar buscant ajudes i col·laboracions. Parlàveu també que hi ha una dada interessant, que cada cop s'emprèn més jove, que en els últims anys he detectat que hi ha menors de 30 anys que ja fan aquest pas. Sí. Hi ha alguna explicació? No et sé dir-te explicacions. Sí que hi ha, per exemple, hi ha una ajuda que ja fa temps que està des de part de la Generalitat, que és el tema de garantia juvenil, que es donen ajudes perquè joves que no estan ni estudiant ni treballant i vulguin emprendre tinguin com un any de sou, no?, per començar. Llavors jo crec que això també s'ho van com dient i és una forma de fer, però clar, hi ha d'haver-hi aquesta voluntat també de voler-ho i jo crec que potser és una generació que potser són més emprenedors. Abans volíem tenir unes coses més segures i fins que no teníem una certa trajectòria no fèiem el pas, no? I ells també està bé, vull dir, encara no tenen res a perdre i poden fer aquest pas per tirar endavant. Crec que és... Bueno, jo sempre els dic que és una lliçó de vida, no? Emprendre també és enfrontar-te a reptes i aporta molt de creixement. I acabo ara, dono pas als tertulians, però només una última observació. En la roda de premsa de dimecres, la presidenta de Crexio, la Bet Piella, començava dient que Vic és una ciutat excel·lent per emprendre, que l'ecosistema hi acompanya. Quin és aquest ecosistema? Què us fa arribar a aquesta conclusió? Perquè nosaltres no solament estem per crear aquestes empreses, sinó perquè crear aquest ecosistema. I un fet molt diferencial que fa Vic de la resta de ciutats és que l'Ajuntament de Vic està gestionant 3 espais de coworking per a professionals, i això és un fet molt, molt diferencial. A més, aquests espais hem apostat perquè siguin, li diem, verticalitzats, que estiguin dirigits a sectors determinats i són sectors estratègics. En el cas de Vic tenim el BIT, que és per professionals del sector tecnològic. Llavors tenim Casa Convalescència, que són per empreses que aporten serveis serveis a les empreses més innovadores i també amb projectes més sostenibles i en el sector agroalimentari. I llavors ja el recent incorporació és el de les adoberies, el COA, que està per empreses del sector industrial, no? I aquesta verticalització la fem perquè sabem que quan concentres talent d'un mateix sector, no?, les idees circulen molt més ràpid, el fet de les sinergies i les col·laboracions també fa que els projectes creixin de forma més sostinguda i més ràpida. Jo tinc 2 preguntes. Entenc que les dades aquestes deuen ser molt diverses. On és el pes? Perquè tinc la sensació que a vegades parlem d'emprendre i en realitat voldrem, en moltes ocasions, quan parlem d'emprendre, volem dir autoocupació, i no dic que sigui menor, però són coses diferents, no? Que el meu germà és autònom i mai li hem dit que sigui un emprenedor. Hem dit, en Ricard s'ha plantat per ell, no? Crec que són termes una mica diferents, diguem. Aquí hi ha com un canvi de tendència abans. A nivell polític, no, quan ja fa molt de temps, quan em sembla que es va apostar per tot el tema de promoció econòmica, era una mica, no, davant d'una crisi, de dir anem a fer autoocupació perquè la gent no estigui a l'atur. I durant molts anys era així, però això està canviant. I ara diferenciem bé quina és l'emprenedoria de necessitat, que també està bé, amb la d'oportunitat. I aquesta és on anem a potenciar-la. I cada cop tenim més projectes més d'oportunitat. Llavors també el nostre servei ha passat de ser un servei reactiu de qui vingui i ja està, a ser un servei més proactiu, anar a buscar aquests projectes més d'oportunitat per
perquè impactin en el territori i ajudin, no?, a aquesta sostenibilitat i aquesta transformació. I amb això tenim l'altra pota, que són aquesta part de programes, que el que llancem aquests programes és per captar aquesta tipologia de projectes cap al servei i donar-los els recursos que puguin necessitar. Ara em venia al cap, durant la Covid-19, no sé si hi va haver gent que es va quedar sense feina o es va replantejar això que dèiem que tothom volia sortir diferent de la pandèmia. Hi van haver més projectes d'emprenedoria i ara que ja tenim perspectiva, van funcionar, no van funcionar? Va haver-hi un pic de gent que va voler emprendre perquè tenia temps per pensar, estaven en aquelles situacions d'incertesa i van dir, ho provo, però també l'índex de supervivència després de les empreses que es van crear aquell any o els anys abans, l'any abans, va baixar, vull dir, els hi va repercutir en la viabilitat dels seus negocis, o sigui que va haver-hi cara i creu. I quan fracassen aquests projectes és per problemes de trobar finançament, perquè no s'ha estudiat bé un estudi de mercat, si realment feia falta o no feia falta. Quina és la principal causa de que no continuïn? Molts, la majoria, no és ben bé la majoria, però l'índex més important és la part econòmica, és la part econòmica i financera, de que potser no han trobat, potser no tenien prou recursos per aguantar fins que donessin la volta als seus negocis. I hi ha altres que ha sigut aquesta part de necessitat, ostres, ho faig en aquest moment, però si trobo alguna millor, canvio, i fan aquest canvi de trajecte. 5 minuts i seran les 9 del matí, el temps passa volant. Txell Carbonell, moltes gràcies per acompanyar-nos i parlar d'emprenedoria avui aquí al 9 matí. A vosaltres per invitar-nos. I de fet acabem el programa amb un emprenedor també, no, Agustí? Sí, amb un emprenedor, amb en Joan Vilaragut, Paleta. Joan, bon dia, què ens expliques? Ets un emprenedor. Bon dia. Gràcies per això d'emprenedor, gràcies. No he inventat gaire res, jo. Un ofici el vaig conèixer des de petit a casa i no l'he inventat gaire jo. Però bé. Bueno, avui estic a la Vila de Manlleu, Agustí, com la porta al cor, a la Vila de Manlleu, treballant. I demà, em sembla que no havia recordat mai que fan el primer carnaval de la història aquí a Manlleu, No, de la història no, Però... No ho sé, jo em pensava que no havia fet mai el carnaval aquí a Manlleu. De la història recent. De la història recent, exacte. Bueno, la història recent, no sé, jo tampoc no ho vaig sentir gaire la notícia, però vaig pensar que no havia recordat mai de petit que s'havia fet això jo. Es havia fet mai, això? Sí? Hi havia hagut algun intent de recuperar-ho, jo crec que al final dels anys 90, un intent que crec que va ser puntual d'un any només. Bueno, no es havia fet. No, en tot cas... És bastant més antic, jo crec. Vas perdonar la ignorància, però igualment poder no m'hi escaparé gaire, perquè aquestes coses a mi ja em passen una mica de l'edat i no hi vaig ni diré. Bueno, home, doncs ja estem... Aquí, avui celebrem el meu aniversari, o sigui, vaig esmorzar. Home, ho celebraré per vosaltres. Doncs per molts anys, Joan. Aquesta no la sabíem, ho has hagut de dir tu, ostres. Tal dia com avui es va inaugurar el Bayern de Múnich, el 1900. Oita! El 1900, vale? Mira, va néixer el 1900, el Bayern de Múnich, històric de futbol. Doncs el mateix dia que en Joan Vilaragut va néixer al Bayern de Múnich. Qual. Celebraré per vosaltres, vale? Per molts anys. I fins a la setmana que ve. I ara sí, amb la trucada que veiem com cada dia al programa, gràcies a Joan Vilaragut, a Víctor Palomar, Mayra Costa, Toni Moles, i tornem dilluns. Bon cap de setmana a tothom. Gràcies. Adéu-siau. El 9 FM, el nou so d'Osona. Ràdio, música.